Hola, bon dia a tots i totes. Soc l'Ivan Martínez, el vicegerent de recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona i primer de tot voldria donar-vos la benvinguda a aquesta sessió online on la que avui voldríem treballar i discutir amb tots vosaltres un aspecte important d'afectació de la situació de pandèmia i de confinament que tenim, com és l'àmbit educatiu. Ahir vàrem tenir la possibilitat de parlar sobre els efectes del treball i el confinament i avui volem abordar un altre tema d'important impacte com és en l'àmbit educatiu. Per això el que volem fer, primer de tot, que serà la primera part de la sessió, serà compartir projectes que durant aquest període s'han estat treballant a la Universitat Autònoma de Barcelona al voltant de l'efecte del confinament sobre l'educació, sobre les vulnerabilitats, sobre les desigualtats que es poden generar durant aquestes situacions. I per això el que farem serà compartir aquesta sessió de treball amb els investigadors i investigadores de la universitat que s'han dedicat en aquest temps a analitzar aquests efectes, com és el Xavier Bonal i la Sheila González, com és amb el Miquel Àngel Asomba i el José Luis Lalueza, l'Anna Tarabini i la Judit Jakovics i la Paloma Valdivia i la Ingrid Noguera. Per tant, segon, vull agrair també a la Laura i a la Sònia que han estat organitzant aquestes jornades, que esperem que serveixi perquè tots plegats puguem abordar la situació i treure'n conclusions per poder superar aquestes fases, la d'ara i potencialment venideres amb èxit i, per tant, només donar-vos novament la benvinguda i esperar que siguin d'aprofit aquestes jornades. Bon dia. El micròfon. Laura, tens el micro apagat. Perdoneu, problemes tècnics. No havia obert el micròfon. Bon dia a tothom. Soc la Laura, soc la coordinadora de la Core d'Educació i Ocupabilitat. Com ha comentat l'Ivan, avui farem aquestes presentacions dels projectes. Iniciarem amb el Xavier Bonal i la Sheila González. I abans d'iniciar, us vull explicar com funcionarà la segona part de la sessió, que és més interactiva. En aquest cas, hauríeu de fer les preguntes que us vagin sorgint durant les presentacions mitjançant l'espai de preguntes que teniu a la part dreta de les vostres pantalles. Si veieu, hi ha tres icones petits on un d'ells hi ha un interrogant. Si cliqueu a sobre, us obrirà a l'espai de preguntes i aquí podeu fer preguntes als ponents. Com que són moltes persones inscrites, la idea és que nosaltres, els moderadors, traspassem les preguntes als ponents i això serà al final de totes les ponències. Ara, sense més, presentaré el Xavier Bonal i la Sheila González. Ens faran la presentació del projecte Desigualtats d'aprenentatge en confinament. És un estudi que vol veure quines diferències es poden trobar a la resposta educativa que han donat les escoles públiques i privades i estudia les diferències de capital social i cultural de les diferents llars o quina és la bretxa digital que hi ha entre les famílies segons el nivell econòmic i social. El doctor Bonal és catedràtic de Sociologia del Departament de Sociologia de la UAB i és el director del grup de recerca Globalització, Educació i Polítiques Socials. I entre molts altres mèrits, ha estat membre de la xarxa d'experts de ciències socials de la Comissió Europea i consultor de diverses administracions públiques i d'organismes internacionals com la Comissió Europea, la UNESCO, UNICEF, el Consell d'Europa. I la doctora González també és investigadora del GEPS i és docent del Departament de Sociologia de la UAB. Els seus interessos i línies de recerca inclouen l'anàlisi de polítiques públiques, les desigualtats socials i amb especial atenció a l'educació i les migracions.
Si no hi ha més, a partir d'aquí el Xavier ens farà la presentació. Quan vulguis, Xavier, pots començar. Bon dia a tothom. Gràcies, Laura. Bé, com que tenim molt poc temps, anirem molt al gra. Aquest és un estudi que es va fer en la situació inèdita que va suposar el tancament de les escoles a partir de la declaració de l'estat d'alarma. I com veureu, a partir de la segona setmana ja vam posar en marxa els instruments de recerca. L'estudi el que pretén, com deia Laura, és abordar quines són les principals desigualtats en els processos d'aprenentatge que observem en una situació tan inèdita com el confinament. Aquestes diapositives no estan tirant endavant. Ara. Bé, bàsicament el que ens plantegem són dues grans preguntes de recerca. La primera és si el tancament de l'escola presencial provoca o no un increment de les desigualtats educatives. Una pregunta que pot semblar òbvia, però que no ho és tant en la mesura que en els darrers temps hem estat assistint a debats sobre fins a quin punt l'escola és necessària, si l'aprenentatge té més lloc a la xarxa i de manera autònoma, i en canvi, com veurem, l'escola es converteix en una institució completament essencial. I en segon lloc, quins processos educatius expliquen aquest increment de la desigualtat educativa? Com té lloc tant en el si de la llar com en la interacció amb la mateixa escola? Bàsicament, ens plantegem tres grans hipòtesis de reproducció d'una triple desigualtat. En el qüestionari que ara explicaré de seguida són les que ens plantegem. Avaluem, per una banda, fins a quin punt hi ha desigualtats en el terreny de l'educació formal. Les escoles han de començar a treballar a distància. Sabem que la resposta de les escoles a la situació extrema de confinament és desigual i és diferent perquè tenen recursos diferents, perquè tenen també hàbits diferents. En segon lloc, una educació informal, quin és el nou paper de les famílies que han de substituir a l'escola, també amb unes condicions de desigualtat molt diferents entre les famílies, perquè hi ha pares i mares que necessiten estar treballant de manera presencial, altres no, perquè els dispositius que hi ha a la llar són diferents i perquè el capital cultural d'aquestes famílies també és diferent. I en tercer lloc, una tercera pota de l'anàlisi és què passa en el terreny de l'educació no formal. És a dir, totes aquelles activitats extraescolars que pràcticament totes desapareixen en situació de confinament, què passa amb el temps fora escola quan no hi ha escola? És a dir, es manté, no es manté, qui el pot mantenir i quin tipus d'activitats? Aquest tipus d'anàlisi ens permet veure que aquesta triple desigualtat, d'altra banda, és acumulativa, com veurem. Bé, la recerca es produeix en una situació extrema. És un qüestionari que llancem online la segona setmana de confinament. En 4 dies vam recollir gairebé 40.000 respostes per part de les famílies i obtenim 60.000, informació sobre 60.000 menors aproximadament entre 3 i 18 anys. I el que teniu en aquest gràfic és la distribució del capital instructiu familiar un cop ponderada la mostra i dels diferents quintils de renda, que seran bàsicament les dues variables a partir de les quals nosaltres observem la major part dels resultats de la recerca. Bé, algunes dades molt bàsiques, perquè tampoc tenim temps de més. En primer lloc, dades sobre l'escletxa digital. El primer que cal considerar és que, evidentment, nosaltres no podem copsar l'escletxa digital real, perquè el qüestionari en situació de confinament és un qüestionari online i, per tant, la gent que no té connexió no ens el pot contestar. Malgrat això, creiem que hi ha altres maneres de mesurar l'escletxa digital. En primer lloc, el que podeu veure és que aquí només hi ha un 3,5% de la mostra que té connexió a través del mòbil, un 15,3% té un dispositiu a la llar i gairebé un 56% de les llars hi ha menys d'un dispositiu per persona. Això vol dir que malgrat hi hagi connectivitat, hi hagi una bona connexió, hi hagi condicions per l'aprenentatge des d'un punt de vista de la connectivitat, el que pot estar passant és que els infants no puguin tenir accés als dispositius perquè, entre altres coses, els pares estan teletreballant i, per tant, les llars en les quals l'infant pot disposar d'un dispositiu per ell mateix són més aviat poques. Això, a més, si ho observem en funció dels nivells... Se n'ha anat tot ara, perdoneu. Si ho observem a partir
dels quintils de renda, el que teniu aquí són barres que expressen les llars que disposen més d'un dispositiu per persona, com era d'esperar, els quintils més rics són els que tenen més accés als recursos. Entre altres coses, aquests dispositius es relacionen amb un indicador que nosaltres construïm i que fem servir en la recerca, que és en les cicles en anglès Opportunities to Learn, oportunitats d'aprenentatge, que el que intentem mesurar aquí és... Falta una diapositiva aquí, perdoneu. Bé, és un indicador que nosaltres construïm observant diferents interaccions que té l'alumne amb l'escola, fins a quin punt rep deures, si l'escola dona feedback en aquests deures, si les classes online es mantenen o no es mantenen. I és un indicador que ens permet mesurar de 0 a 100 fins a quin punt hi ha més o menys oportunitats d'aprenentatge en cadascun dels infants analitzats. Bé, doncs veiem que aquest OTL es relaciona amb el nombre de dispositius, amb la renda familiar, amb el curs que fa l'alumne, amb la procedència familiar de l'alumne, amb el nombre de persones confinades o, sobretot, com veurem, amb la titularitat de l'escola. Aquí, per exemple, podeu observar com les escoles concertades i privades van respondre. Recordeu que la segona setmana de confinament era una setmana que es va declarar no lectiva per part del Departament d'Educació i això va fer que les escoles públiques reaccionessin amb ritmes diferents a les connexions online i a mantenir el contacte amb l'alumnat, mentre que les privades i concertades, en bona mesura, perquè necessiten els recursos dels usuaris, doncs, evidentment, van mantenir un nivell d'activitat més intensa. Sheila, continues tu a partir d'aquí? El micro, Sheila. Gràcies, Xavi. El que us deia és que nosaltres havíem enfocat la triple desigualtat, per tant, el que el Xavi us ha comentat és la part més formal i la segona esfera que volíem abordar és què passava amb aquest nou rol que adoptaven les famílies en el moment que desapareixia l'escola. La primera idea era quin suport estaven tenint els infants i joves en aquest aprenentatge a casa. I el que veieu en la gràfica és, òbviament, hi ha un menor suport a mesura que l'alumne creix, perquè és més autònom i, per tant, veiem que els percentatges de suport a l'estudi de postobligatòria són menors que a l'ESO i són més grans a l'infantil i inicial. Però si veieu els colors de les gràfiques, aquí ens apareix una clara desigualtat de gènere. Veieu que les franges grogues són més altes en el suport escolar a les tasques que no pas les marrons, que indiquen el suport dels pares. I penseu que estem en un moment de confinament en què tant pares com mares estaven a la llar. La segona desigualtat que ens apareix és la de classe social i és que si us hi fixeu, per exemple, a la secundària, veieu que les mares amb estudis universitaris, un 48% ens diu que acompanya els seus fills en aquestes tasques de suport a l'estudi, i la xifra és inferior en les mares que no tenen estudis universitaris. I mirem aquesta reproducció, això es troba també en postobligatòria i potser menys en infantil. A infantil sí que trobem que tant mares amb estudis universitaris com estudis sense estudis universitaris donen el mateix suport. Clar, el que és especialment preocupant és el motiu pel qual no es fa aquest acompanyament. Si mirem la següent gràfica, m'espero a veure si sóc jo que encara no tinc el control o que triga una mica en passar. Sí. La següent gràfica ens indica el motiu pel qual diuen que no fan aquest acompanyament a l'estudi. Si us hi fixeu, a la part dreta tenim totes aquelles famílies que ens diuen que no ho fan perquè el seu infant no ho necessita, segurament perquè són més autònoms, més grans. El que destaca és el percentatge de famílies de mares sense estudis que ens diuen que no acompanyen els seus fills perquè no tenen els coneixements per acompanyar-lo. Per tant, aquí sí que apareixeria aquesta desigualtat en el suport a l'estudi. Després preguntàvem quin era el tipus d'activitats que realitzaven i és que hem de pensar que és previsible que els alumnes que més perdin en confinament en el moment que desapareix l'escola són aquells que fan coses més diferents d'allò que farien si estiguessin a l'escola. Per tant, els preguntàvem a què dedicaven el seu temps lliure, entenent que ara tot el temps era lliure. A l'esquerra de la gràfica tenim activitats com llegir acompanyat, els esports, les manualitats, els idiomes. I si us ho fixeu, són activitats que feien amb més freqüència les famílies amb estudis universitaris que no pas aquelles amb estudis obligatoris. En canvi, a la part dreta
de la gràfica trobem seguir propostes per les xarxes socials, fer ús dels videojocs, programes de televisió, i en aquest cas són activitats que realitzaven amb major freqüència les famílies sense estudis universitaris. Per tant, les famílies amb estudis obligatoris, diríem, estaven fent coses diferents d'allò que els seus infants i joves haguessin fet si haguessin estat escolaritzats, mentre que les famílies amb estudis universitaris estaven reproduint d'alguna forma aquelles activitats que ja feien, que haguessin fet durant el temps escolar. No? Aquí va una mica de retard. El tercer àmbit que abordàvem era el tema de les activitats extraescolars en un moment que tot era extraescolar. I, per tant, la gràfica, comencem amb una gràfica que ens indica desigualtats en el temps extraescolars prèvies al confinament. Nosaltres a l'enquesta preguntàvem a les famílies si els seus fills abans del tancament escolar realitzaven algun tipus d'activitat extraescolar. Mirem, per exemple, les dades de l'esquerra, que són les dels infants i joves que fan educació primària, i està clar que que els infants, un 60% dels infants de famílies amb estudis obligatoris fan activitats extraescolars i la xifra s'incrementa gairebé al 98% en el cas de les famílies amb estudis universitaris. No? I el mateix es reprodueix per totes les etapes educatives. És veritat que la secundària es redueix la pràctica d'extraescolars, però les diferències per classe social es mantenen, igualment a la postobligatòria. Què ha passat amb el confinament? En el confinament hem de sumar una segona desigualtat, i és que si veia d'entrada les famílies sense estudis feien menys activitats extraescolars, són també les que han deixat de fer-ho amb major freqüència. A veure si apareix la gràfica. Veieu les barres marrons són les que s'indica la desigualtat prèvia al confinament, les barres grogues el que ens indica què ha passat en el confinament. I us fixeu, tots han perdut perquè moltes activitats extraescolars s'han deixat de fer, però continuem veient que els estudis obligatoris han realitzat menys activitats extraescolars durant el confinament que no pas les famílies amb estudis universitaris, i això tant per primària com per secundària. Una dada que també vam recollir, que ens semblava d'interès per veure què passaria després del confinament, preveient que hi hauria una crisi econòmica com la que estem vivint ara, era que les famílies en quin grau mantindrien o renunciarien a aquestes activitats extraescolars. Veiem que en tots els sectors, és a dir, tant les famílies amb estudis obligatoris, postobligatoris com universitaris, la meitat aproximadament voldrien mantenir les activitats extraescolars malgrat hi hagués un empitjorament de la seva condició socioeconòmica, però que si mireu els que estan color groc, les franges de dalt, gairebé un 20% de les famílies amb estudis obligatoris renunciarien a fer activitats extraescolars en aquesta situació, xifra que se situa en un 9% només en el cas de les famílies amb estudis universitaris. I, per tant, de forma molt simple, les tres grans conclusions a les que arribem amb l'estudi és que, efectivament, confirmem que hi ha probabilitats d'un increment de la desigualtat en l'àmbit educatiu i, de fet, això ja tenim prou evidència actualment. Va passant sola, no estic tocant res. Per demostrar que allò que prevèiem ha passat, és a dir, ja tenim les primeres recerques fetes amb dades d'aprenentatge i s'observa que hi ha una reducció de l'aprenentatge generalitzada en tots els infants, però especialment greu en el cas dels infants de classes socials més vulnerables. Sabem que la desigualtat és acumulada, és a dir, s'està produint tant en l'àmbit formal, informal com no formal. Per tant, d'alguna forma hem de dir que plou sobre mullat, és a dir, aquells que partien d'una situació pitjor han incrementat la seva vulnerabilitat durant el temps de confinament. I això ens porta a una tercera conclusió, que és quins són els nous reptes als que hem de donar resposta des de la intervenció pública. No? Segurament moltes de les desigualtats ja existien i, per tant, no són noves, però sí que potser són noves la intensitat en què s'estan produint o les formes en què s'estan manifestant. Acabem només deixant-vos la web del projecte per si algú té interès en seguir més resultats, doncs els tenim l'aprenentatge i desigualtat en temps de confinament, que és un blog de la UAB. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Sheila i Xavier, per la presentació. Crec que és bo veure que les desigualtats que ja teníem segueixen mantenint-se i s'incrementen, no? I les dades ho corroboren. De moment, si teniu algun dubte, ho podeu anar posant aquí al fer preguntes per després que el Xavier i la Sheila ens ho puguin respondre. Ara, passaríem a fer la presentació del projecte del José Luis Lalueza
Mira, farem un petit canvi, perdó. Farem el projecte a l'Aina Tarabini i a la Judit Jakovski. Aquest projecte es diu Escoles Confinades i ens el presentarà la doctora Aina Tarabini i la Judit Jakovski. I han recollit informació de les estratègies que han utilitzat els centres educatius durant el confinament i les vivències, opinions i experiències que els docents han tingut en aquest període. La doctora Tarabini és especialista en sociologia de l'educació i en l'anàlisi de desigualtats educatives. És membre del GEPS, també, i del grup interdisciplinar de polítiques educatives, GIPE. I la Judit Jakovski, no sé si ho dic bé, perdoneu, és doctora en sociologia per la Universitat Autònoma de Barcelona i ha participat en diferents projectes de recerca sobre polítiques socials de transferència d'efectius, desigualtats i polítiques educatives, especialment adreçada a col·lectius més vulnerables. Si voleu, quan vulgueu, podeu començar la presentació. En aquest cas, crec que és l'Aina que inicia. Vale, doncs, bon dia a tothom. De sobte ha estat com, ens toca. Ens has fet un canvi d'esquelet a Laura així, de golpe, però no passa res. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per aquest espai de compartir recerques. Entenc que en algun moment ha de sortir la presentació, aleshores faig una mica de temps fins que surti. A diferència de la recerca que han presentat el Xavier i la Sheila, la diferència principal entre la nostra recerca i la seva, com ara veureu, és que la seva s'ha basat en una enquesta a famílies i, per tant, tot i que posa sobre la taula elements inevitablement escolars, el centre està amb la desigualtat des de fora de l'escola. Mentre que la nostra enquesta, com ara us explicarem, és a docents i, per tant, la inversa que ells, tot i que a la nostra enquesta apareixen elements de desigualtats familiars, el focus està amb el que passa dins l'escola. Aleshores, dit això, sí que començo la presentació i perquè tinguem temps les dues de parlar, controlaré una mica el temps. Aleshores, el punt de partida de la recerca que hem fet la Judit i jo, que s'anomena Escoles Confinades, i que de fet, tenim penjat tot el material a Twitter amb un hashtag que es diu Recerca Escoles Confinades, d'acord? I allà podeu anar trobant tot el material que hem anat publicant, també perquè des del principi la idea era poder posar les dades a disposició de la comunitat educativa. Val? El punt de partida del nostre projecte és posar sobre la taula que el sistema educatiu català es caracteritza per una elevadíssima segregació escolar, que això genera una profunda desigualtat de condicions per aprendre, però també per ensenyar. I aquest és el punt de partida del nostre projecte. És a dir, constatar que la segregació clarament impacta sobre l'alumnat i sobre les seves famílies, pel que es coneix sobretot com a efecte company, i per tant repercuteix en l'accés a l'escola, en el procés, en els resultats, qui són els companys i les companyes de la teva escola, amb qui aprens, amb qui et desenvolupes, però repercuteix també sobre el professorat, perquè la literatura coneix com a efecte procés i, per tant, per com els alumnes que tens a l'escola repercuteixen sobre els teus models pedagògics i curriculars. Per tant, és des d'aquesta constatació de la segregació i dels seus efectes sobre les formes de fer de l'escola que el nostre projecte es planteja dos grans objectius. D'una banda, analitzar, com deia, l'impacte del confinament sobre les possibilitats de fer escola a la distància i, per tant, nosaltres ens centrem en l'expressió escolar de la desigualtat. Òbviament, la desigualtat social i educativa interaccionen, però el nostre focus està en les escoles. I, per tant, el que volíem veure era explorar la diversitat d'estratègies que van adoptar els centres educatius durant el primer període de confinament. Com us deia, el Xavi i la Sheila poden mirar aquesta diversitat des de l'opinió de les famílies. Nosaltres mirem aquesta diversitat des de l'opinió del professorat. Aleshores, per fer-ho, el que vam fer també va ser distribuir
un qüestionari online a tots els docents de Catalunya que exerceixin la seva tasca des de P3 fins a secundària postobligatòria, batxillerat i cicles formatius de grau mitjà, i vam excloure 0-3 i universitat perquè, evidentment, per les seves característiques ens hagués implicat fer un qüestionari totalment diferent. Val? Ens van contestar l'enquesta gairebé 3.000 docents i, com veieu, aquesta enquesta va estar oberta durant la primera etapa de confinament. Això és important remarcar-ho en aquest cas perquè és important dir-vos que la primera etapa de confinament cada centre va fer una mica el que va voler. I va ser després de Setmana Santa que el Departament d'Ensenyament va mantenir una mica aquest que cada centre faci el que vulgui, però va establir que l'últim trimestre sí que era avaluable. Aleshores, algunes de les tendències de desigualtat que apareixen en el nostre qüestionari, la hipòtesi és que s'hagin reforçat posteriorment per aquesta qüestió que us estava dient. Aleshores, a l'enquesta analitzem diferents temàtiques. Avui el que farem és centrar-nos en quatre grans eixos d'anàlisi: les prioritats dels centres educatius durant aquest període, les seves formes de comunicació, les activitats educatives i les dificultats que perceben perquè l'alumnat pugui seguir l'escola a la distància. I això ho creuarem en dos grans eixos d'anàlisi, que són titularitat i composició social, perquè la segregació escolar que tenim a Catalunya s'explica, sobretot, per la combinació d'aquests dos eixos. Dos eixos que actuen de forma conjunta, però que també tenen efectes independents, i donaré algun exemple d'aquí un segon. Aleshores, jo us explicaré prioritats i comunicació i la Judit us explicarà activitats i dificultats. Val? En aquest primer gràfic, els cercles s'han reajustat, aleshores estan enmig del no-res, però ja us explicarem on esperaven que estessin. Val? I també, com a mínim, jo no veig totes les opcions de resposta, no veig la gris, però ja us ho explicaré jo. Vale? Aleshores, aquí bàsicament preguntàvem als docents que han contestat l'enquesta quines havien estat les prioritats dels seus centres durant el confinament i, com podeu veure a la barra blava, tots els centres, independentment de la seva titularitat i de la seva composició social, ens diuen que garantir el benestar emocional i personal del seu alumnat és un element clau de la seva tasca. I això ens ha d'alegrar, perquè efectivament, per aprendre, per ensenyar, cal cuidar i cal acompanyar els altres. I per tant, creiem que el confinament ha posat de manifest la importància d'aquesta tasca d'acompanyament per l'aprenentatge de tots els alumnes. Ara bé, si us fixeu en les diferències que apareixen en les columnes taronges, que són les que esperaven tenir els cercles que s'han desconfigurat i que es refereixen a la prioritat que l'alumnat avanci en els seus aprenentatges, el que veiem és que de forma sistemàtica són els centres concertats i específicament aquells que tenen alumnat d'una composició social més avantatjada els que donen més prioritat en aquesta qüestió. Per tant, el que ens trobem és que durant el confinament es genera una polarització, una falsa dicotomia entre les funcions d'ensenyar i acompanyar, que, com deia abans, són funcions claus que estan imbricades a qualsevol tasca educativa, però que obliga els centres amb una situació social més vulnerable a haver de triar entre una o l'altra. No m'estenc amb l'anàlisi, perquè si no, no tindrem temps, però això és un element fonamental de la nostra recerca. Finalment, respecte a les prioritats, dir-vos, i això ja ho avanço, que les escoles privades de la nostra mostra són sobretot centres de noves oportunitats. I per això a les següents taules les hem tret, perquè són un perfil molt específic de centres, però aquí, com podeu veure, són precisament aquests centres el que més prioritat han donat a que l'alumnat no abandoni l'escola. Perquè un dels elements que ja comencem a tenir sobre la taula i que d'aquí poc tindrem dades quantitatives i qualitatives, perquè no només sigui una hipòtesi, sinó una realitat, és que el confinament, la Covid, la forma de fer escola a distància, ha incrementat l'abandonament escolar dels joves del nostre país, que ja era un element clau de desigualtat educativa que arrossegàvem des d'anys enrere. D'altra banda, l'últim element que jo us vull comentar de forma breu són les formes de comunicació, perquè ens posen clarament de manifest
la diferència de capital tecnològic no només que hi ha entre les famílies, sinó també entre els centres. Aleshores, aquí veiem, per exemple, que el mail ha estat la via fonamental a través de la qual s'han comunicat els centres, però després veiem, per exemple, que centres privats concertats, en aquest cas, i amb major estatus socioeconòmic, les videoconferències són molt més importants, mentre que a major pobresa de l'alumnat, més WhatsApp i més telèfon. I això té una rellevància fonamental perquè les possibilitats de fer escola a la distància, i en breu passo la paraula a la Judit, clarament estan condicionades pel mitjà. Aleshores, si bé el capital tecnològic escolar per si sol no és suficient per entendre la desigualtat educativa, és absolutament necessari. I, per tant, aquestes dades posen de manifest que l'eix d'anàlisi presencial virtual es converteix avui en dia en un eix fonamental per entendre la producció i la reproducció de la desigualtat educativa en general i escolar en particular. A partir d'aquí, Judit, si vols continuar. Sí, hola. Entenc que tinc el control ja del Power. Ah, exacte. Doncs jo us parlaré de les activitats que els centres han demanat en aquest primer període de confinament al seu alumnat. A veure, no sé si ho estic fent malament o si ho estic fent a poc i prou. No tinc el... T'ho passo jo? Si pots? Sí. Parlant de les activitats educatives que els centres han demanat a l'alumnat durant aquest període, nosaltres ens hem fixat tant en la freqüència que en la que demanaven tant en la freqüència en la que demanaven activitats com en el tipus d'activitats que demanaven, que les hem agrupat en activitats voluntàries o obligatòries. Molt ràpidament veureu que la freqüència més habitual, tant en centres públics com en concertats, ha estat la freqüència setmanal. Han demanat activitats al seu alumnat en aquesta primera etapa de confinament un cop per setmana. Ara bé, hi ha importants diferències en clau de titularitat en els dos extrems de la taula. A l'extrem esquerre veieu les activitats de freqüència diària, que són molt més elevades en els centres concertats que en els centres públics, i les activitats de freqüència quinzenal són molt més freqüents en els centres públics que en els centres concertats. El tipus d'activitats també és diferent en uns i altres centres. No sé si podeu veure la llegenda de la gràfica de baix, dir-vos que les barres blaves són activitats obligatòries i les barres taronges activitats voluntàries. El que veiem aquí és que els centres públics abrumadorament han tendit més a demanar activitats voluntàries al seu alumnat, mentre que els centres concertats estan molt més anivellat el tipus d'activitats que han demanat, i aquesta mateixa tendència la podem veure si atenem a la composició social dels centres. Quan més alt el perfil socioeconòmic de l'alumnat, més tendeixen a augmentar les activitats obligatòries i més tendeixen a disminuir les activitats voluntàries. Ens hem fixat també en les dificultats que el professorat considera que tenen els seus alumnes per seguir aquestes activitats. I ara, sí. Ah, gràcies. Nosaltres, totes les respostes sobre les dificultats estan mediades per l'opinió dels docents, evidentment. El que podem veure és que en els centres públics els docents consideren en molt major grau que els seus alumnes tenen dificultats per seguir aquestes activitats, tinguin la freqüència que tinguin i siguin del tipus que tinguin. I aquestes diferències són molt rellevants en clau de titularitat. Els centres concertats tenen molt menys alumnat amb dificultats per seguir les activitats que els centres públics, i el mateix passa quan mirem aquesta qüestió en clau de composició social dels centres.
els docents consideren que gairebé cap dels seus alumnes té dificultats si la composició social del centre és alta o mitja alta, mentre que consideren que més que una tercera part dels seus alumnes tenen dificultats si el centre és de composició social baix o mig baix. Si quan preguntem als docents quins són els motius d'aquestes dificultats, i seria la següent transparència, moltes gràcies. Veiem aquí dues qüestions clau. Aquí veiem les dades en termes de composició social dels centres. Aquí tenim dues qüestions que ens portaran a algunes conclusions i que relacionen molt bé amb el que comentaven la Sheila i el Xavier abans. Les dificultats venen derivades de qüestions tecnològiques, materials, de disposició o no d'ordinador, de disposició o no de connectivitat, també de qüestions de capital tecnològic, de coneixement de les famílies i de possibilitats d'acompanyament als infants en la realització de les tasques quan estan en un suport tecnològic, però també de qüestions materials relacionades amb les condicions bàsiques d'habitabilitat de les llars dels infants i de dificultats per satisfer les necessitats bàsiques com d'alimentació de l'alumnat. I això mostra una claríssima desigualtat en relació a la composició social dels centres. Veieu en un extrem, a l'extrem esquerre, la manca d'ordinador i connexió a internet és una dificultat del 67,4% dels alumnes que tenen dificultats en els centres de composició social més vulnerable i baixa el 36,4% en els centres amb composició social més alta. Les dificultats que estan més distribuïdes d'una forma més equilibrada, diguéssim, entre els grups socials són aquelles derivades de les dificultats de les pròpies famílies per acompanyar els infants en les tasques escolars. Igualment, aquí hi ha diferències de quasi 10 punts entre els centres amb més vulnerabilitat i els centres amb menys vulnerabilitat. Si passem la transparència, per no allargar-me més, aquestes són les mateixes qüestions abordades des de l'òptica de la titularitat dels centres. Veiem de nou les diferències grans entre l'alumnat dels centres públics i dels centres concertats, i aquí ens agradaria cridar especialment l'atenció en aquelles condicions materials més bàsiques de l'alumnat. Les condicions d'habitabilitat de les llars suposen, en opinió dels docents, suposen el motiu de dificultat d'un 35% del seu alumnat, mentre que en els centres concertats d'un 20%, i del 13% les dificultats per satisfer necessitats bàsiques de l'alumnat de les escoles públiques. A mode de conclusió, i per no allargar-me més, subratllar tres grans elements. Una mica recapitulant el que hem anat dient. Com deia la Sheila, també plou sobre mullat. No s'inventa cap desigualtat, no es crea cap desigualtat, però s'agreugen desigualtats que ja existien per les característiques dels centres i per les característiques de les famílies. Les escoles estan en una posició molt diferent i molt desigual per fer escola a la distància i s'adrecen a un alumnat també de característiques molt diferents, amb formes molt diferents de vincular-se a l'escola i amb necessitats de vinculació molt diferents. Per altra banda, s'incrementen les diferències entre els centres. Pel que comentava l'Aina de les prioritats dels centres entre acompanyar i ensenyar, quan es té una restricció de temps, de recursos, s'ha de triar més a què es vol dedicar el temps. I els centres amb alumnat més vulnerable han hagut d'enfocar-se més a tasques d'acompanyament i han hagut de deixar més de banda les tasques purament formatives. I finalment, i com mostra també la recerca del Xavier i la Sheila, s'accentua aquest efecte de les condicions de les famílies, com poden acompanyar les famílies als seus infants en un context de carència material, de carència tecnològica, de carència cultural, i com poden ressignificar tant famílies com escoles aquesta
aquesta vinculació en aquest nou format de relació que tenen les famílies i les escoles. I amb això crec que no m'he passat molt del temps. Tenim també, com us deia l'Aina, totes les dades i els informes que hem fet de recerca penjats a Twitter. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Aina i Judit. Ara presentarem, farem un canvi a les caletes. Si de cas acabarem presentant el projecte de la Paloma, perquè estem tenint problemes amb un ponent que no es pot connectar. Llavors, farem ara el projecte de la Paloma Valdivia i a l'últim el deixarem el projecte del José Luis Lalueza i el Miquel Àngel Esomba perquè acabin de presentar ells. Ara, el projecte de la Paloma Valdivia l'ha fet juntament amb la Ingrid Noguera i la Fina Sala, presentarà la Paloma, i han fet un projecte sobre la docència a distància d'emergència. I s'ha portat a terme en el Departament de Teories de l'Educació i Pedagogia Social de la Universitat Autònoma i vol conèixer les diferents solucions que han trobat els docents per adaptar la docència a la modalitat no presencial. La doctora Valdivia és professora del Departament de Teories de l'Educació i Pedagogia Social de la Facultat d'Educació de la Universitat Autònoma i és membre del grup EFI, Eficàcia de la Formació Contínua. I les seves línies d'interès estan sobretot relacionades amb temes de tecnologia, educació i societat. Quan vulguis, Paloma, podries iniciar la teva presentació. Molt bon dia, moltes gràcies al Core Educació per la invitació, per organitzar aquest moment tan interessant per compartir les nostres recerques i als companys per enriquir-nos, no?, en el que estan comentant. Jo presentaré una recerca molt més petita perquè he vist l'èxit que han tingut les vostres recerques a un número tan ampli de respostes. Com ha dit la Laura, la nostra se centra en l'estudi de nosaltres, no?, del departament, del professorat que estava fent classes en aquest moment i els seus estudiants. La recerca va ser una iniciativa de la Ingrid Noguera, la Fina Sala i jo. He de dir que no tinc el control del document, així que comentaré que si podeu passar ja la diapositiva. Els objectius d'aquest projecte, d'aquesta investigació, va ser, com va dir la Laura, no?, tindre una perspectiva del professorat i dels estudiants sobre com havien dissenyat i com estaven aplicant la docència en aquesta situació de confinament, no?, després tipificar els escenaris que estaven desenvolupant per donar-la a terme, no?, i per últim, una manera més ambiciós era donar una mica d'ajuda o una visió a futur en cas d'un nou confinament. En la següent diapositiva parlarem ja més de la metodologia, no? Per la metodologia va començar el dia 13, el 13 mateix, on hem de fer-ho, no? Va consistir en fer un anàlisi documental, saber qui estava donant classes en aquest moment, què s'estava fent, per poder contactar i saber tot l'univers que tenien en el nostre departament. Després, el dia 31, ha sigut la reunió plenària informal del departament per, entre companys, conèixer la situació, donar-nos un cop de mà, saber quins escenaris estaven fent. I això ha ajudat per prendre una mica nota d'aquest primer inici, aquests escenaris, per poder pautar després les entrevistes i demés instruments. Entre l'abril i el maig vam decidir entrevistar en profunditat al professorat amb 6 preguntes obertes, orientades sobretot a aquest disseny i implantació de les modificacions que havien fet de pres i corrent i després també els obstacles, les solucions i lliçons apreses durant aquest període de confinament, des de l'àmbit dels docents. No? Després també hem fet paral·lelament una enquesta als estudiants, eren 21 preguntes tancades. El que volia era treballar, conèixer sobre els seus equipaments, la connectivitat, l'experiència del seu aprenentatge i alguna d'informació demogràfica. Aquesta va acabar a finals de maig. Al juliol, una vegada ja havíem treballat tot l'anàlisi de les entrevistes i els qüestionaris, l'enquesta, vam aprofitar per crear un grup de discussió entre el professorat
per triangular les dades, van assistir 7 professors i també el que volíem era compartir els resultats, recopilar més informació, sobretot respecte a l'avaluació que, ja, que abans no havien, en l'enquesta no havien pogut dir res, no? Molt, només la seva angoixa. I aquesta recerca va acabar a l'agost. En la següent diapositiva comentaré, no?, que la mostra ha sigut la participació de 27 professors, o sigui, el 93,54% del total de professorat que estava fent classes en aquest moment i 227 estudiants. En la següent diapositiva podem veure ja una part dels resultats, d'acord? Agraeixo, disculpen que no posi dades, però encara estem en un procés de publicació. Llavors, però sí penso que és interessant compartir el que va passar, no? A nivell de les dificultats dels estudiants, van pensar que les competències digitals seria un problema i no ho ha sigut tant. El que sí és l'autoregulació de temps per a ells, no? La comprensió de la nova organització o desorganització que intentava que sigui endreçada, i el que més, la sobrecàrrega de treball i la preferència en aquest moment dels cursos presencials, no? Com a oportunitats han trobat 4 que podem ressaltar, que és el suport docent que van tindre, estan molt agraïts, la interacció amb els seus companys que pensaven que no ho tindrien i sobretot que han pogut continuar aprenent perquè tenien una por de que això no sigués possible o no sabien com, no? La incertesa i després l'estalvi de temps en els desplaçaments. Això ha sigut l'opinió dels estudiants. En la següent diapositiva parlarem de lo que són les estratègies d'ensenyament, no? Des del punt de vista també dels estudiants. Van tindre una quantitat d'escenaris molt llarga. He posat aquí els que han tingut més comentaris o més puntuació, però hem de destacar 4, no? Per als estudiants, el que més han vist o que han aprenent a través de videoconferències, material escrit, activitats d'aprenentatge autònomes, correu electrònic per a la resolució de dubtes, no? Si veiem la següent diapositiva, veiem que no hi ha molta innovació en el que més puntuació ha tingut. Ja parlarem d'això després. La sobrecàrrega a nivell de docents, les dificultats més sentides en les enquestes, ho vam parlar, és la sobrecàrrega de feina, l'angoixa provocada per aquesta docència immediata d'emergència, després, sobretot, amb els professors que tenien grans grups i, de manera general, respecte a la incertesa de l'avaluació, no? Els professors sí van manifestar dificultats en l'àmbit de competències digitals, sobretot pel desconeixement de lo que era la videoconferència i les eines pròpies del Moodle, no? Nosaltres tenim un campus virtual oficialment en Moodle des del 2017, no? I s'ha fet moltes formacions, però bueno, això anirem detallant en altres recerques. Després també s'evidencia com a dificultats la necessitat que han tingut d'adaptar als seus materials. En un inici van dir, bueno, penjarem tots i no. Han vist que era necessari fer una adaptació no només dels materials, sinó també de les estratègies de docència virtual. Destaquen els problemes de comunicació síncrona, l'augment de correus electrònics per resoldre dubtes, no?, i de les tutories. En la següent diapositiva podem veure ja des del punt de vista dels docents, les solucions i oportunitats. Podríem dir que els 3 pilars, el que més se menciona, és la coordinació docent. Hem d'agrair la comunitat en xarxa o el suport que hem tingut entre tots. També la creació de nou material, no?, que ha semblat com molt positiu. La flexibilització del temps, de lliuraments, d'agrupacions que hem tingut que posar en marxa, no? I com les solucions més recurrents ha sigut l'ús del xat, sigui en les plataformes de la universitat com per WhatsApp, no? WhatsApp ho dic perquè és la plataforma que més usen els estudiants. I després han provat diverses eines fins a trobar la que respongui millor a les necessitats dels estudiants. Hem tingut molt recolzament entre tots, els nostres companys de feina. I també una altra cosa interessant és que molts han comentat que
els recursos els van presentar en diferents formats. Això és molt positiu. Diferents formats vol dir en àudio, en text, en vídeo. Això és molt interessant perquè també és un pas cap a inclusió, no? Hacer els documents en diferents formats perquè siguin més accessibles per a tothom. Això em sembla com molt positiu. Oportunitats també han valorat els nous aprenentatges, tot i que ha sigut amb molta pressa, doncs l'han valorat com a positiu i pensen que els documents i els recursos creats es podran realitzar. Pensen que aquesta situació ha donat oportunitat per conèixer millor els estudiants o més els estudiants, repensar l'assignatura, clar, perquè s'han tingut que fer molts reprogramar tot, s'ha repensat l'assignatura i també pensen que s'ha incrementat l'assistència a classes. Aquesta és una percepció, jo penso que podríem oferir diferents punts de vista respecte a aquesta última opinió. No? Bueno, en la següent diapositiva podem dir que hem definit una gran quantitat d'escenaris, això ho trobarà en l'informe. Aquests escenaris la coincidència de tots ells és que hi ha una combinació de metodologies. Com positiu, podem dir que el professorat en general ha reaccionat ràpidament per assegurar l'aprenentatge, que ha sigut molt flexible i ho ha fet bé. Això és una conclusió molt important, positiva. Negativa és el que hem vist respecte a aquests escenaris que han fet servir, no? Tot i que les seves adaptacions han resultat molt tradicionals, poc innovadores i no tan actives com l'habitual, no? Hi ha una predisposició, que és la part positiva de la part negativa, que hi ha una predisposició ara no sabem d'aquí a uns anys, però ara, d'utilitzar les tecnologies, d'aprendre, de fer més coses, superar aquestes limitacions. I també és la percepció de que, malgrat totes les reticències i pors inicials, van dir que no era tan difícil, no era per a tant, no? No era per tant. Això ha sigut positiu. En la següent diapositiva podem arribar ja a les conclusions de que el món ha canviat per sempre i l'educació també. I per això ens agradaria compartir algunes idees, no? Que pensem que hem de donar més voltes, i és que cal formar els professors en competències digitals i mètodes d'ensenyament innovadors, tot i que durant aquest període hem tingut formacions institucionals molt interessants i després s'han generat xarxes de coneixement o comunitats d'aprenentatge entre iguals de manera informal, que se van comentar en les enquestes, no? El suport del professorat. I també que pensem que això de l'aprenentatge serà híbrid, i per això hi haurà un mix de la presencialitat i el treball en línia, no? Per últim, també tenim en compte els futurs educadors, i una de les coses que deia era treballar per incorporar aquestes competències digitals transversals, no? I fomentar l'autoformació en l'àmbit tecnològic. La següent diapositiva és des de l'àmbit de la recerca, doncs us hauria agradat tindre una mostra més gran. En la següent diapositiva, perdó. La que dic és la número 11. Ens agradaria tindre una mostra més gran d'estudiants i professors de diverses disciplines per contrastar el que estem parlant, no? Les respostes, els resultats que tenim. Després també és interessant analitzar totes les modes d'ensenyament que es van sorgint, les necessitats formatives que tenen per plantejar noves formacions a la universitat i també les noves demandes immediates que demanda la societat, que ja penso que els nostres companys també han donat alguna aportació molt interessant. L'última diapositiva és una de la recerca sobre els aspectes no resolts. És interessant perquè van sortir en la conversa amb els professors, en les entrevistes, algunes qüestions molt importants que pensem que són escenaris immediats d'anàlisi o discussió, no? Que és sobretot els grups virtuals grans, què podem fer, quines eines, quines estratègies hi ha. Després, respecte a les metodologies docents virtuals i la relació que tenen amb les mesures de seguretat, amb les tecnologies, no? Després, el tercer punt va en la mateixa línia, que és la gestió de la privacitat del professorat i de l'alumnat, on està a nivell ètic.
l'ús que fem servir i la sobirania que tenim de les tecnologies respecte a l'ús de les nostres dades. Després, l'adaptació a l'avaluació i la gestió del plagi, que és un tema no resolt, respecte també a les dades biomètriques, per exemple, no, que es va posar a la taula com a debat. La sostenibilitat de la creació de material docents, això junt a la inclusió i a les possibilitats que donen les tecnologies per a ser més accessibles a tots a to i totes. Després, com podem resoldre això de les pràctiques professionals, no, en l'àmbit virtual, la situació que tenim ara mateix. Després, l'ús d'eines externes. Si hem comentat que els estudiants o els professors van a proposar diverses eines per arribar a la més correcta o la més fàcil per als estudiants, però quina és la seguretat o la estabilitat d'aquestes eines quan no són les institucionals, no? I llavors, pues, per últim, la comunicació síncrona enfront de la flexibilitat també va ser un tema molt interessant. Per últim, volem convidar-los en la següent diapositiva. Aquí tenen el QR perquè puguin descarregar-se l'informe tècnic que hem fet en castellà i en català, que està penjat en el DDD, i agrair-los, i això és la diapositiva 14, agrair-los de part de les meves companyes per escoltar atentament la nostra recerca. Aquí està, podem trobar-nos a les xarxes, també com heu comentat vosaltres, en la Ingrid, la Fina i jo. Pues, fins aquí, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Paloma, per l'exposició. Interessant veure com els docents s'han anat adaptant als nous escenaris i quines han estat aquestes dificultats que han tingut. Ara, per últim, presentarem el projecte del José Luis Lalueza i el Miquel Àngel Esomba. Per problemes tècnics, el Miquel Àngel no s'ha pogut connectar, així que el José Luis ens farà la presentació del projecte Alumnat d'Extrema Vulnerabilitat i Èxit Educatiu en Situacions d'Emergència Social. En aquest projecte, el doctor Lalueza ens explicarà l'estudi de cas de DAISY, que és el grup de recerca que ha desenvolupat a l'Institut d'Escola dels Til·lers de Barcelona, sobre l'experiència que ha tingut aquest institut d'escola en temps de confinament. El doctor Lalueza és coordinador del grup de recerca de desenvolupament humà, intervenció social i interculturalitat i professor de psicologia evolutiva i de l'educació de la Facultat de Psicologia de la Universitat Autònoma. El José Luis adaptarà una mica la seva presentació perquè tinguem informació de tot el projecte. Així que, José Luis, quan vulguis, pots iniciar aquesta presentació. Moltes gràcies. Bon dia. Com ha comentat la Laura, hem tingut un petit problema tècnic i el Miquel ens està escoltant, però no pot parlar i no pot fer la seva part de la presentació. De totes maneres, és una... Bàsicament, el que nosaltres presentem aquí és una trajectòria de recerca-acció posada en, que va estar funcionant durant el curs passat i que és la base de projecte conjunt que estem elaborant en aquests moments. Nosaltres partim de projectes de recerca-acció que suposa la resposta a necessitats socials i projectes, per tant, d'intervenció, però que al mateix temps són projectes també de recerca fruit de la col·laboració entre membres de la universitat i professionals de les escoles o de l'àmbit d'educació no formal. Aquests projectes estaven en marxa quan va venir la situació de confinament. És a dir, són projectes que van, com tota la tasca educativa, es van veure afectats i de manera important per la situació nova de confinament. I el que ens va permetre aquesta situació va ser analitzar des de dintre dels centres educatius quines van ser les mesures, quines van ser les estratègies per continuar mantenint el projecte educatiu d'aquests centres. D'una banda, tenim el projecte CD-ROM, que és el que podré explicar
en aquesta presentació. I d'altra banda, hi havia el programa social de suport a familiar per l'èxit educatiu, que és el que anava a presentar Miquel Àngeles Omba i que, bueno, que el tindrem que deixar per un altre moment. Aquests dos projectes, i a partir del coneixement obtingut en aquests projectes, hem elaborat ja un projecte complet, que és el projecte Hermes, el que és que posarem en marxa ara mateix. De totes maneres, què és el que nosaltres hem pogut fins ara analitzar? A partir del projecte CD-ROM, com ha comentat abans la Laura, un dels centres és l'Institut d'Escola del Tiler, situat en el barri Bon Pastor de Barcelona, en un entorn de famílies d'alta vulnerabilitat. Famílies, una part important de les famílies d'aquesta escola són gitanes i l'altra part són famílies immigrants. L'estudiant autòcton no gitano no existeix senzillament en aquesta escola. Però també faré referència a un altre centre al qual hem fet acompanyament, que és un centre molt diferent, que és una escola de segona oportunitat, la Fundació Marianao Sant Boi de Llobregat, en el qual també ens ha servit o ens han donat informació a partir precisament d'aquesta participació respecte al que ha estat passant durant aquest temps. Per tant, estem parlant d'entorns de diversitat cultural i de vulnerabilitat social en l'àmbit formal i en l'àmbit no formal, a partir de projectes de recerca basats en el disseny, és a dir, a partir de la participació, la col·laboració entre investigadors, entre professorat dels centres, els alumnes evidentment dels centres, i també estudiants universitaris que es formen a partir de programes d'aprenentatge de servei i intervenen, per tant, en aquests centres, d'una banda com a formadors i d'altra banda com a persones en formació. I, en tots els casos, programes que es basen en la recuperació i en l'utilització dels fons de coneixement i els fons d'identitat, els fons de coneixement de les famílies, i les fonts d'identitat dels estudiants, dels alumnes d'aquestes escoles que participen. En primer lloc, per tant, a el que m'estic referint és a una investigació que es fa a partir d'una metodologia etnogràfica, a partir de la participació dels investigadors en les tasques quotidianes d'aquests centres i que a final del curs, al juliol, es complementen amb unes entrevistes amb els equips directius dels centres que ens permeten corroborar, analitzar i extendre allò que ha estat observat a partir del treball etnogràfic. La primera qüestió és el context en què es dona. I el context és que el moment que apareix el confinament apareix una jerarquia de necessitats. En primer lloc, aquests centres es troben en què hi ha necessitats bàsiques que tenen que veure amb qüestions com l'alimentació o l'habitatge que apareixen en primer pla. És a dir, aquests centres tenen una major capil·laritat que els serveis socials i, per tant, s'han de fer càrrec d'una sèrie de qüestions que habitualment estan en mans dels serveis socials. Per exemple, l'alimentació dels nois que assistien a aquest institut d'escola depenia en gran part de l'alimentació que proporciona el mateix institut d'escola. La qualitat i quantitat d'aquesta alimentació depenien precisament de l'assistència de l'escola. El moment que no hi ha l'escola, això es converteix en un problema que han de solucionar les famílies i l'escola ha de mediar en aquest procés. Per tant, la primera setmana o les dues primeres setmanes de confinament van estar ocupades bàsicament per aquest tipus d'emergències relacionades amb l'alimentació i relacionades amb l'habitatge. En la mida en què es van solucionant aquestes primeres emergències, sorgeixen, com una de les investigacions que s'han plantejat abans i ha evidenciat, necessitats que tenen que veure amb l'àmbit social i afectiu.
hi ha una expressió clara de necessitats per part dels alumnes dels centres de mantenir el contacte, d'estar en relació amb els seus mestres, d'establir relacions directes i, per tant, aquest manteniment del contacte i aquest assegurament de vincles afectius bàsics es converteix en la tasca fonamental un cop s'havien solucionat aquestes primeres necessitats bàsiques. Només en la mida en aquestes qüestions de contacte i d'afecte es solventen, és possible plantejar el que van anomenar reptes cognitius. No directament les tasques escolars habituals, sinó reptes que suposen el fet que els alumnes duguin endavant tasques orientades a metes i tasques que tinguin tota una sèrie de fases que els arribin, que els permetin arribar finalment a la meta. Només en últim terme, quan tot això ja està en marxa, a les escoles es poden plantejar les qüestions ja merament curriculars, avançar en el currículum. A partir, com ha comentat, del treball etnogràfic i corroborat a través de les entrevistes que es van fer al mes de juliol, he identificat 5 elements que han permès mantenir la qualitat educativa. O sigui, la nostra pregunta, el que nosaltres ens plantegem en aquesta recerca, o en aquestes bases per iniciar després una recerca, és quines són les pràctiques pedagògiques que permeten la continuïtat de la tasca educativa i que permeten, a més, la qualitat en aquesta tasca educativa en entorns d'alta vulnerabilitat, que sofreixen les situacions de desigualtat que en les investigacions anteriors també s'han plantejat. Per tant, el que ens plantejaven és què és el que funciona, què és el que permet continuar endavant. I el que ens trobem és que, primer, han hagut de fer una gran improvisació. De fet, tots els que ens dediquem en qualsevol nivell educatiu hem tingut que improvisar. El mes de març i el mes d'abril van haver de fer uns grans dosis d'improvisació. Però aquesta improvisació no es fa sobre zero. Aquesta improvisació es fa a partir de les pràctiques pedagògiques prèvies. En la mida en què hi havia pràctiques pedagògiques, determinades pràctiques pedagògiques, i ja en marxa, abans del confinament, la continuïtat o la base que oferien aquestes pràctiques pedagògiques són les que han permès la continuïtat després, durant el confinament. I nosaltres hem identificat 5 d'aquestes. La primera té a veure amb l'atenció de la diversitat i, molt concretament, els processos de personalització de l'ensenyament. La segona té a veure amb les relacions que s'estableixen entre el centre i les famílies i la participació de les famílies en la dinàmica escolar. La tercera, les connexions comunitàries amb l'entorn social i comunitari de l'escola i la relació amb altres entitats en la tasca educativa habitual. La quarta seria l'ús de les TIC, però concretament l'ús significatiu de les TIC. No només l'aprenentatge de l'ús de les TIC, sinó la integració de les noves tecnologies en la pràctica quotidiana de l'escola. I, per últim, la forma en la que s'organitza el professorat. Si el professorat s'organitza, concretament, si el professorat s'organitza com una comunitat de pràctiques. Vaig a presentar cadascuna d'aquestes. La primera d'elles... La primera d'elles, l'atenció a la diversitat i els processos de personalització. Durant el confinament va ser necessari establir relacions molt personalitzades, molt individualitzades, en cada un dels alumnes i en cadascuna de les famílies. Van haver una quantitat enorme de trucades telefòniques a banda de l'utilització de plataformes telemàtiques que permetessin continuar. Però la necessitat d'adequació a la situació de cada alumne, a la situació de cada família, a la situació que venia de determinada per l'entorn, va suposar la necessitat de fer de fer una adequació curricular a cada una d'aquestes situacions diferents. Això es va construir a partir de processos previs de personalització. O sigui, en la mida en la que la pràctica quotidiana s'havia pogut establir a partir
d'una diversificació curricular dintre de la mateixa aula, això va ser la base per fer aquesta diversificació després durant el temps de confinament i a partir de metodologies de telemàtiques. L'organització de tasques contemplant diferents nivells educatius es va esdevenir una de les claus fonamentals per poder continuar la tasca educativa i una tasca educativa que atengués aquestes diferències individuals. Després, tenim l'atenció a les famílies. Una de les qüestions que va ser fonamental va ser la multiplicitat de nodes de comunicació en les famílies. El fet de que direcció, tutors, mestres i altres professionals, com els TIS o com els promotors escolars, mantinguessin relacions amb aquestes famílies. Si a una escola trucava una família, es va organitzar de manera que hi hagués una base de dades que contemplés totes les interaccions familiars anteriors. Si l'àvia s'havia posat malalta i l'havien hospitalitzat, era important que la família, el primer que rebés quan trucava a l'escola, és que algú li preguntés, aunque fos una persona diferent a la que havia parlat abans, preguntés com estava l'àvia. Després, l'existència de pràctiques prèvies de participació de les famílies a les escoles havien creat precisament els vincles sobre els quals es podia establir aquesta continuïtat. I el fet que existessin eines de comunicació a les famílies, eines telemàtiques de comunicació, per exemple, la plataforma d'Imantia, va ser una de les qüestions que també van afavorir això. Després, les connexions comunitàries i la presència de professionals que connecten. Per exemple, els tècnics d'integració social o els promotors escolars que funcionen a la comunitat gitana. No? L'existència d'aquests tècnics va ser fonamental precisament per mantenir aquesta connexió amb les famílies. Però no només ells. El fet de que diferents entitats estiguessin participant en les escoles, en l'elaboració, en la posada en marxa de projectes, la mateixa presència de la nostra universitat a través d'estudiants en aprenentatge servei, va generar tota una sèrie de recursos que es van poder utilitzar també durant el temps de confinament. Després, un altre va ser l'ús significatiu de les TIC. Per exemple, el fet de que s'utilitzés en creació a través de narratives digitals, de digital storytelling, o la utilització dels mòbils en la pràctica quotidiana de les escoles, en la realització de tasques, va permetre que després, durant el confinament, es poguessin realitzar tasques que mantinguessin aquesta tasca creativa o l'ús, per exemple, dels mòbils en la realització de tasques relatives a l'escola. O sigui, hi havia una pràctica d'ús quotidià de les TIC que es va prolongar després. I, per últim, tenim l'organització del professorat entorn de comunitat de pràctiques. O sigui, la mida en la que el professorat havia transcendit un model de relació de cada mestre en cada aula a un model de comunitats d'aprenentatge en el que professors agrupats entorn d'una comunitat d'aprenentatge, per exemple, el primer cicle de primària, el segon cicle de primària, a l'ESO, etc., va permetre una acció conjunta, un procés reflexiu conjunt i l'elaboració de formes conjuntes d'activar-se que van ser decisives després durant el temps de confinament. En definitiva, això van ser els aprenentatges que nosaltres vam tenir a partir d'aquest treball de recerca-acció dintre de les escoles. La base d'aquest projecte i d'altres projectes, com aquest que hauria pogut presentar el Miquel Esomba, són la base d'un projecte de recerca que està en marxa en aquests moments i que està orientat precisament a validar totes aquestes hipòtesis que han sorgit a partir del treball etnogràfic. És a dir, com han estat l'adaptació i com està funcionant en aquests moments l'adaptació de les escoles a la situació actual, que no és la de confinament, però és una situació mixta i és una situació realment excepcional, com escoles d'alta vulnerabilitat, de situacions de vulnerabilitat, són capaços de mantenir
la qualitat educativa a partir de la connexió amb les famílies, de la personalització dels aprenentatges, de les connexions comunitàries, de l'establiment com a comunitat de pràctiques del professorat i de l'ús significatiu de les TIC. Moltes gràcies. Perfecte, José Luis, moltes gràcies i gràcies per adaptar-te a aquest problema tècnic que hem tingut i poder explicar el projecte. Ara ja hem presentat els projectes que teníem i ara passarem a la part de preguntes dels assistents. De moment en tenim una pel Xavier i la Sheila. Un dels assistents, el Xavier Jimeno, ens pregunta si la ponderació de la mostra que teniu es va fer en raó de la diferència entre la representativitat de la mostra obtinguda segons les variables demogràfiques habituals, per exemple, el cens. Però es va preveure d'alguna manera la possibilitat de fer-la per reduir la variable demogràfica relativa a la bretxa digital? La segona part de la pregunta no l'entenc. Si d'alguna manera es va adaptar al tema que comentaves tu, crec que, Xavier, que les persones de la bretxa digital, que les persones que no tenien accés a mitjans tecnològics poguessin contestar l'enquesta. D'alguna manera, la possibilitat de fer-la per reduir les variables demogràfiques relatives a la bretxa digital. Ja, no, això vam assumir des de Bellantubi que no podíem, evidentment, controlar les persones que no tenien connexió perquè tampoc coneixem l'univers d'això, no? Sí que el departament va aparèixer quantificant sobre 55.000 els infants que no tenien connectivitat. Crec que és interessant de l'estudi també aportar que precisament la bretxa digital la podem mesurar com condicions d'aquesta connectivitat i no només com accés a la connectivitat. I crec que aquesta és una de les aportacions del treball i fins i tot en aquests moments el Departament d'Educació està mesurant no ja en 55.000 sinó en 180.000 els infants que no tenen accés a unes condicions adequades de connectivitat. Entenem, per exemple, que un infant que viu en una llar de 3 persones i només hi ha un sol dispositiu, evidentment ja pateix algun tipus de bretxa digital. Sobre la ponderació de la mostra, només la vam construir sobre la variable nivell d'estudis, que era la variable més fiable que teníem com a dada universal, a partir de dades de padró. I, evidentment, com era d'esperar, vam sobrerepresentar les famílies que tenien nivells d'estudis més baixos, que són les que menys havien contestat proporcionalment al qüestionari. Però així i tot vam tenir un nombre significatiu de famílies amb nivells d'estudis baixos que van contestar al qüestionari, vora de 2.000 o 2.000 i escaig, que després, evidentment, per fer les representatives, els hi vam donar més pes. Gràcies, Xavier. Espero que hagi estat resposta a la pregunta. Crec que sí, que hem recollit el que el Xavier Jimeno ens comentava a l'espai de preguntes. I ara llançaria una pregunta una mica genèrica que, si voleu, cadascú ho respon des de la vessant que ha fet. Per exemple, l'Aina i la Judit des de la vessant de les escoles, la Paloma des de la vessant dels docents. I si ja en alguns casos ho heu comentat, volíem preguntar-vos quines mesures o actuacions recomanaríeu als centres o als departaments d'ensenyament, a les famílies o als docents, perquè una situació de confinament, si es tornés a donar, fos més lleu per a les famílies vulnerables o funcionés d'una forma millor, no? Crec que algunes de vosaltres ja ho heu comentat i llavors diria quins punts creieu que són les recomanacions més importants. No sé si, per exemple, l'Aina i la Judit ho vol fer a nivell de centres. Vale. Començo jo, Judit? Sí. Vale, no, jo li diré una cosa, més que recomanacions específiques,
jo crec que en aquest període s'ha posat de manifest que sovint el Departament d'Educació mobilitza un concepte d'autonomia escolar que és un concepte de falsa autonomia i que sovint, en nom de l'autonomia escolar, hi ha manca d'acompanyament i de regulació de la política pública que es fa des dels centres educatius. Crec que l'autonomia s'ha de fer en condicions que permetin exercir-la. Crec que durant el confinament s'ha de fer molt clarament el nivell de manifest i vam tornar a sentir-ho bé, veritat. Laura, et sento? Bueno, veig que parles, però no et sento. A veure si ara s'ha d'escoltar millor. Sí que hem tingut un problema, o sigui, s'escoltava molt malament. A veure si ara crec que millor. Vaig més a poc a poc. No, deia que tant durant el confinament com ara durant la tornada, una de les queixes que hi ha hagut dels centres educatius és una mica aquesta política del campi qui pugui i una poca línia comuna de quins són els marcs d'actuació que han de tenir els centres. Aleshores, crec que, perquè no sé si s'ha sentit, aleshores dic una cosa que he dit abans, que a vegades des del Departament d'Educació es mobilitza un concepte d'autonomia escolar que des del meu punt de vista és una falsa autonomia. Perquè autonomia sense recursos, autonomia sense acompanyament, autonomia sense empoderament, el que acaba fent és reforçar la desigualtat que hi ha entre centres. Per tant, des del meu punt de vista, la recomanació és garantir que aquesta autonomia es pugui exercir garantint un major finançament, un finançament més equitatiu i, sobretot, un acompanyament als centres educatius i establint quines són les bases mínimes del que no podem renunciar. Perquè crec que la nostra recerca es posa de manifest que cada centre fa una mica, ja parlant de forma més informant, el que li dona la gana. I, per tant, què és el que ha de ser comú entre tots els centres? Crec que això és un debat que s'ha de fer. Merci. Gràcies, Aina. No sé si, Paloma, voldries també, des del teu punt de vista de que heu treballat els docents i quines eines han fet servir els docents, en aquest cas d'universitaris, però voldries comentar quines mesures o actuacions recomanaries a aquests docents de cara a un proper confinament o d'aquesta docència que s'està fent ara mixta, no? Perquè sí. No sé si hi ha alguna recomanació, algun dels que has dit. Nosaltres esperàvem tant, nosaltres dic les persones que treballem en les tecnologies, esperàvem tant que el professorat pugui donar aquest pas a les tecnologies. Mai haguessin desejat que siguin aquestes condicions amb tanta angoixa, però ho han fet i això és molt positiu. Ho han fet de la manera que han pogut, s'han sortit el rescat, el més valuós que han dit és no era tan difícil o estic a gust. No? Penso que això és el punt de partida perquè aquest ànim o aquesta empenta del professorat continuï. Valoro com molt positives les pràctiques que s'han fet, les formacions massives del Departament de Tecnologia de la universitat que van ser molt útils. Això ajuda a compartir les pràctiques bones que s'han fet. Després d'aquestes comunitats informals d'aprenentatges entre iguals que van sorgir en l'àmbit de les competències perquè les necessitats tecnològiques en aquest cas han sigut per pandèmia, però en aquests nous escenaris híbrids poden ser necessitats puntuals per l'interès d'innovar, de canviar, de millorar aquests materials que ja tenen. No? Penso que és un escenari molt positiu en l'àmbit de la universitat per obrir-se, per generar, per canviar aquest repensar les assignatures. Nos ha fet un refresh a tots, penso, i jo ho veig, com sempre, de manera positiva i és la que està la meva mirada. No? També penso que cap als estudiants hi ha aquesta mirada, no, de les possibilitats que tenen els aprenentatges híbrids, que han vist com molt valuós perquè ells també han tancat molts estereotips que tenien, no, respecte a la tecnologia. A l'inici pensaven que aquesta, la virtualitat estava relacionat amb menys qualitat i en realitat sí que és menys qualitat perquè ha estat feta d'un dia per l'altre, que no estava plantejat així en un inici, però després han vist que hi ha coses positives i ho valoren per la capacitat d'organització i gestió que tenen. No?
aquesta seria breument i ara ràpid, de cop i corrent, el que puc dir-te. Gràcies, Paloma. No sé si, José Luis, tu podries, a nivell de famílies, no sé si recomanacions o dir què podríem, quines actuacions podríem aconsellar-les a fer si hi hagués un nou confinament o amb aquesta situació híbrida que actualment hi ha grups que s'han de confinar per estar 10 dies, per exemple, amb contacte amb positius i així. Les famílies, en aquest cas, quines recomanacions podríem comentar-los? El micro, José Luis, perdona. Vale, ara. Mira, la recomanació a les famílies i a les escoles aniria per la mateixa línia. I és una de les coses que hem vist en el confinament que més mal fa són les situacions de soledat o les situacions d'aïllament. I no només les situacions han estat molt evidents i s'han fet estudis en l'àmbit de la psicologia clínica respecte a l'impacte que tenia el confinament en les persones que estaven soles. Però si entenem l'aïllament no només les persones que queden soles, sinó també els grups que queden sols, i m'estic referint a les famílies que queden aïllades al seu context social o els mestres que queden aïllats en la seva tasca davant dels seus alumnes, crec que aquí tenen una qüestió que és clau. La necessitat d'establir xarxes. La necessitat d'aquestes situacions d'aïllament físic, establir-les en situacions, en formes noves de companyia, de relació, d'acció comunitària. Per tant, l'acció comunitària que es pot establir des de les famílies, l'acció comunitària que es pot establir des de les escoles, és crucial per evitar el despenjament, per evitar les situacions de desconnexió i de quedar-se enrere. Per tant, l'establiment de relacions comunitàries en un moment complicat en el que se'ns diu que ens tenim que quedar aïllats a casa, que ens tenim que quedar, que hem d'evitar el contacte social, sembla paradòxic, però precisament cercar això, com han fet moltes famílies, fins i tot famílies a nivell vulnerable, l'ús que s'ha fet de les tecnologies de la comunicació, les conferències a través de Zoom, l'ús massiu de WhatsApp, etc., o la publicació a través d'Instagram o de Facebook, ha mostrat com aquesta necessitat de búsqueda de connexió, de creació de comunitat, ha estat fonamental. Jo crec que també a les escoles puguem aprendre d'això. Com un element fonamental és la creació de xarxa. Moltes gràcies, José Luis. En el xat de preguntes, un dels assistents ens comenta si en algun dels estudis que s'han plantejat s'ha tingut en compte les escoles d'adults. Jo penso que el José Luis té una escola de segona oportunitat, però la resta d'escoles, jo crec que, si no me'n vaig errada, han sigut escoles de primària o secundària. És així? Sí. A veure, nosaltres aquí també hem fet un procés d'acompanyament i seguiment i van fer aquestes entrevistes que van passar en altres escoles, van passar també a l'escola de segona, a la direcció de la Fundació Mareanao i la responsable de l'escola de segona oportunitat. Sabeu que aquestes escoles de segona oportunitat estan ara mateix en un procés de formació i de definició i concretament ara mateix és la unió, la coordinació de projectes de FPIs, d'aules taller i d'unitat d'escolaritat compartida. En aquests casos, el que tenim normalment és la diferència està en la desaparició de les famílies. Les famílies aquí, senzillament, no existeixen, no apareixen, no són presents. No? Però la resta de les situacions són les mateixes. És a dir, les necessitats de personalització de l'ensenyament és més clar que en qualsevol altre cas. El reciclar l'ús quotidià que fem de les TIC és fonamental. Com l'escola normalment ha fet un ús molt diferenciat de les TIC que utilitzem dintre de l'escola, normalment
basades en ordinadors i en uns programes molt determinats, de l'ús que s'intenta mantenir fora de l'escola, que és l'ús que es fa a través de les xarxes socials i que es fan normalment els alumnes a través dels mòbils. En el cas d'adults o d'adolescents ja molt crescuts, com és el cas d'aquestes escoles, la clau d'integrar aquest ús quotidià de les TIC en l'ús pedagògic ha estat una qüestió fonamental. Tenir la flexibilitat per incloure aquestes eines que normalment es percebeixen com a contràries a la tasca pedagògica, com a, en aquest cas, donar-los la volta i considerar-les aliades de la tasca pedagògica, ha estat una qüestió fonamental. Gràcies, José Luis. No sé si algú més ha incorporat aquesta visió d'escola de segona oportunitat, d'escola d'adults. Algú en la seva recerca? Crec que no. Nosaltres vam rebre respostes d'escoles d'adults que perquè eren una proporció molt petita i tenen unes característiques molt diferents, les vam haver d'excloure d'aquesta anàlisi. El que sí que hem inclòs, com ha comentat l'Aina, són escoles de segones oportunitats o de noves oportunitats, que són el gruix de la nostra part d'escoles privades. Justament ens interessava especialment poder fer-nos ressò de les dificultats particulars que tenen aquestes escoles, tant en termes curriculars com en termes de composició social del seu alumnat i de les dificultats específiques que tenen els docents per fer escola a la distància, per mantenir una vinculació en unes condicions molt de precarietat, tant del professorat com de l'alumnat. No hem d'oblidar, nosaltres no hem parlat aquí en aquesta presentació de tota la part de la recerca que té a veure amb les condicions de vida del professorat i les condicions de confinament del professorat, i que creiem que això també és molt rellevant per explicar algunes de les qüestions de com es fa l'escola a la distància, però sí que hem volgut incorporar tota aquesta mirada molt sovint exclosa del debat educatiu sobre les escoles de noves oportunitats. I per tant, aquesta part sí que la tenim. La part d'escoles d'adults no hem pogut copsar-la. Gràcies, Judit. El Xavier Gimeno ens acaba fent un comentari sobre el tema que preguntava el Xavi Bonal i a la Sheila, que ens diu, clar, les que no tenien és impossible, però, per exemple, estem parlant, perdó, del tema de la bretxa digital, que comentàvem abans, que ja ho hem comentat, Xavier. Acaba fent un comentari, el Xavier Gimeno, i ens diu que no tenien és impossible de copsar, però si, per exemple, les que es referien al número de dispositius totals, en el cas de les que no tenien accés no s'hi podia fer res, però en el cas de la connectivitat segons número de dispositius sí que es podia fer alguna cosa. Suposo que entenc que de recollir aquests dispositius. Jo crec que sí que ho heu recollit a la recerca i ho heu explicat perfectament, no?, de quins dispositius tenien cada llar. Sí, el que passa és que, a veure, això és un dels resultats de la recerca, no? Però no de cara al mostreig sí que no teníem informació prèvia per poder ponderar la mostra. Jo que sí crec que és que la pregunta que feies anteriorment, potser Sheila aquí pots explicar una mica, perquè sí que nosaltres hem treballat també tot el que són implicacions polítiques del treball, no? I en la línia de què es pot fer o si ens tornem a trobar en aquesta situació o el cas que tu assenyalaves ara, no? Estem assistint ara a un tipus d'escolarització. Els infants han tornat a les escoles, però han tornat en una situació completament atípica. I cada dos per tres, hi ha poques escoles que no hagin tingut en algun moment un grup en quarantena o confinat, no? Potser podem aquí abundar algun aspecte, Sheila, si et sembla. Jo potser marcaria la idea dels aprenentatges que hem après del confinament i que de fet ja ens estan donant algunes lliçons. Una és que l'escola ha de ser presencial a l'etapa obligatòria. Jo crec que això és una cosa que ja hem après i que no hi renunciarem. I, per tant, malgrat que estiguem tenint confinaments parcials, no?, o quarantenes parcials, hem après que no es pot renunciar, sobretot perquè no és només transmissió d'aprenentatge, sinó, de fet, l'Aina i la Judit ja ho apuntaven, tot el que acompanya l'aprenentatge escolar, que va molt més enllà de la transmissió que podem fer online.
Diria que un segon element és que aquesta escletxa digital de la que estem parlant o la manca de dispositius no ens afecta només quan estem confinats, sinó que tenim un sistema educatiu que es basa en tasques escolars i que dona per suposat que els infants tenen al seu abast les eines per seguir aquest aprenentatge i descobrim perquè tanquem l'escola que allò que pensaven que podíem fer a casa tampoc ho podíem fer. Per tant, també hem après que aquesta escletxa digital és molt més profunda del que pensàvem i que no és el que pensàvem, que és simplement tenir accés o no accés a la xarxa, perquè com deia el Xavier, només teníem un percentatge molt baix, no només a la nostra mostra, sinó que en dades de l'Institut Nacional d'Estadística les dades de desconnexió total són molt baixes. És a dir, la desconnexió passa per altres fórmules de no accés al coneixement. No? També hem après, jo crec, la idea de que les condicions d'educabilitat són molt diferents. I això ja ho sabíem perquè hi ha molta literatura al respecte, però potser hem descobert que hi ha noves formes de barreres d'accés a aquesta educabilitat. No? I parlem en situacions de crisi, les famílies, una qüestió de temps que potser no la tenim prou valorada, però qui acompanya aquests infants quan hi ha confinaments o qui acompanya aquests infants quan no estan a l'escola. No? És a dir, hem après hem pres consciència d'allò que ja sabíem paradoxalment en un moment en què tot s'ha fet a l'àmbit privat. No? I per tant, jo crec que aquest és un dels aprenentatges. No sé si val la pena allargar-nos més. No? Sí, jo només afegiria una qüestió que em sembla important, que el tema de la digitalització i de l'escletxa digital és més un tema de software que de hardware. I estem davant hem vist una reactivitat política per part de les administracions d'intentar proveir, cosa que és necessària, evidentment, els dispositius i els equips necessaris per mantenir el contacte amb l'aprenentatge, però evidentment hi ha una qüestió de capacitats, d'usos dels dispositius i no oblidem que l'objectiu és l'aprenentatge, no com s'assoleix. No? I per tant, davant de la diversitat, hi ha hagut ajuntaments, per exemple, que han reaccionat bé fent arribar sistemes de mantenir el contacte i el vincle amb l'aprenentatge i amb la comunitat educativa a través de sistemes no digitals, i que els hem de mantenir en paral·lel. No podem passar de la nit al dia a una, per més híbrids que vulguem ser, a un tipus de formació que ens pensem que a través de la digitalització es resol tot. I un apunt més. Estic 100% d'acord amb el que deia l'Aina de la falsa autonomia escolar, però també s'ha fet evident en aquest procés un problema crònic de governança del sistema. De governança del sistema perquè precisament hi ha hagut alguns aspectes de l'autonomia escolar que s'han deixat de la mà de Déu, per dir-ho així, però hi ha altres aspectes que no s'han treballat. Per exemple, en quines condicions i de quina manera l'alumnat, per exemple, el més vulnerable, podia tornar a l'escola durant les situacions més crítiques. I com les escoles, que són les que realment coneixen el seu alumnat i aquell que té més necessitat, podien establir prioritats diferenciades en aquest retorn. Estic parlant no d'ara, sinó del mes de maig, juny, quan la situació era més crònica. No? Per tant, ens omplim la boca d'autonomia a vegades i després no, el sistema té traves burocràtiques suficients que no permeten una governabilitat més eficaç del sistema i més flexible, sobretot per atendre les necessitats dels més vulnerables. Jo em continuo fent creus, per exemple, que en els moments crítics no haguem pogut activar més espais alternatius a l'espai de l'escola, quan ajuntaments fins i tot els han posat a disposició. Això de qui és culpa? Doncs d'una administració que no ha tingut prou cintura i prou flexibilitat per donar respostes més àgils i deixar que els mateixos centres, en aquest cas, busquin els espais i les millors solucions adaptades per les seves necessitats. No? Per tant, és com una paradoxa. No? És a dir, a vegades deixem l'autonomia perquè tothom s'espavili pel seu compte, però per aquelles coses que serien necessàries es posem traves i impediments. I això crec que revela un problema de governança greu del sistema. Gràcies, Xavier. Jo crec que heu fet una bona reflexió final per tancar aquest webinar. Penso que aquestes recomanacions i reflexions que estava explicant el Xavier podrien ser una espècie de conclusió d'aquest espai de trobada que hem tingut. Comentar i agrair als assistents que s'han posat en directe. Comentar que aquest arxiu estarà disponible posteriorment al canal de YouTube de la Universitat Autònoma,
agrair també als assistents al adaptar-se al format que hem fet, demanar disculpes pels problemes tècnics que hem tingut amb un dels ponents i que no hem pogut escoltar, i emplaçar-nos a noves propostes que es puguin fer a la universitat, i esperem que de forma presencial, i que puguem retrobar-nos en pròxims events al campus de la universitat. Moltes gràcies i bon dia. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies per l'organització. Moltes gràcies a Sònia, a Paula, a Laura, perdó, i als companys.